que porta per títol El romanç del cec serà representada per la prestigiosa companyia de comèdies Pot de Plom. Un aplaudiment! Gràcies! Que recentment ha perdut el seu actor principal empresonat per l'alcalde de Xàtiva. Així que necessitem un voluntari. Jo, bon home. Jo em presento voluntari. Tu no, jo. ¿Quién? ¿Quién? Molt bé, tu eres el voluntari? Sí, jo em presento. Posa't amb la companyia. Molt bé, ei, sóc el voluntari. Hola, voluntari, pren un barret. Molt bé. I què fem? I ara, escolteu amb atenció, perquè la història comença així. Va ser a la tardor de 1705 en què a desembarcar Batista va ser com a general de l'exèrcit de Carles el d'Àustria entra a la marina i passeja per pobles i viles i en moltes comarques els molets va distribuint armes i donant raons. Comencem a tots els llauradors que l'arxiu Carles ha promès suspendre tributs i gravaments i tot el país li va plantar cara al Borbó Felip VI. Filla puta! El rei governant de tota Europa es posen a la guait i els plets s'aboquen que està en discussió la corona dels regnes d'Espanya i els dos aspirants. Una guerra va provocar tants aliances amb els desestats dos exèrcits de varen Felip de Borbó y Carles d'Àustria tots són els seus noms. Es para mí un motivo de orgullo y satisfacción. Els pobles van renaixer les esperances d'arrencar el poder als nobles senyors i È un mostro, maestro, un mostro. I l'arxiu Carles a la porta de Guarda clamaren i en feu jurament d'obeir i defendre les lleis. Lo prometo. El dia que ara esmente guardeu memòria el 25 d'abril de 1707 que trista batalla va somoure la terra d'Almansa l'exèrcit Borbó. El de l'Àustria va vèncer d'un cop i sense defenses ocuparen comarques senceres que el dia va néixer i ordenar destruccions i matances i el malvé d'Almansa amb raó diuen que a tots s'alcança. No es pot oblidar que en la boca del poble ha quedat Quan el mal de l'Almansa a tots alcança. Després que va sotmetre tot el país i va tractar els homes amb gran crueltat, pensa que era l'hora d'augmentar el poder de la seua corona i sense tardança promulgar decret de nova planta pel qual suprimia les costums de la pràctica antiga i ens va prohibir que parlàrem la llengua d'ací. Forasters vindran que de casa ens trauran. Forasters vendran que de casa mossegaran. Senyors i